ser. Eu não devia resgatar da caramba. Ai, sou no mix. Tinha mix, sim. Bri, deixa lá. Busca, busca. Ai, não, não só manjará. Au! Borda-la. L'agafo per la cua i la tiro allà darrere. Però li pot agafar la ràbia, la Bri. Bri, què és això? La rata. La rata. No sé què grava. Ets pobra.